Comprar. Obtindre alguna cosa per un preu. Què vols que et diga? A nosaltres eixa cosa ens sap a poc. Perquè quan compres alguna cosa, t'emportes moltes més. Coses que no es veuen. Com quan vas a fer la compra i tornes a més amb 4 bons dies, 5 bones festes i un grapat de gràcies de les de cor. Ah, i el somriure que se't queda, que vaja si es veu. Com comprar amb un emporta-te'l i em dius, o comprar amb atenció de la bona. Deixa que et fa sentir important, perquè per a ells ho eres. O com quan vas a pels regals i a més t'emportes el gust de fer barri, el d'ajudar a l'economia del teu entorn i a que aquest siga un lloc més sostenible. Quin regalàs, no? I si encara no ho veus clar, hem fet aquestes bosses, per a que amb el teu mòbil pugues veure la compra que no veus. Xicotet Comerç, el bon comprar, Confecomerç.